La Generalitat no tancarà cap línia d'I3 fins després de la preinscripció. El Departament d'Educació es compromet a mantenir tota l'oferta inicial de grups a la ciutat i a decidir els ajustos en funció de la demanda real de les famílies. Treva i canvi de rumb en la planificació escolar de Mataró després de setmanes d'incertesa i del temor a noves retallades a les escoles de la ciutat. El Departament d'Educació s'ha compromès a no suprimir cap línia d'I3 abans del procés de preinscripció. Segons ha pogut saber TV Mataró, això significa que tots els centres públics i concertats sortiran amb el 100% de la seva oferta actual de places. La decisió final sobre quins grups es mantenen i quins es tanquen es prendrà quan les famílies hagin lliurat les sol·licituds i es disposi de dades reals de demanda. Aquest replantejament vol esquivar la crisi que es va obrir el curs anterior, quan l'anunci de tancaments va desencadenar una forta onada de mobilitzacions a l'escola pública. Davant el fet que el nombre de nens i nenes en edat de fer la preinscripció a I3 manté la tendència a la baixa i les previsions apunten que caldrà tancar almenys 3 grups més a la ciutat, la Generalitat ha optat ara per aquesta nova via. Oficialment, el departament manté el silenci i es limita a dir que la planificació es farà pública les properes setmanes i que fins llavors la tasca de les taules locals que han de definir el nou mapa escolar s'han dut a terme amb normalitat i amb reunions successives. De fet, a Mataró, la darrera trobada va tenir lloc dilluns de la setmana passada. Tot i això, l'Ajuntament es manté caut, però reclama a la Generalitat que respecti els nous criteris que s'han acordat i que preveuen, per primer cop, una planificació conjunta entre la xarxa pública i la concertada, igualant les ràtios d'alumnes per aula. Nosaltres el que demanem és que apliquin els criteris, que això és el que hem treballat. És el que et deia, moltes persones li han dedicat moltes hores del dia a dia per a aquests criteris i, per tant, el que li demanem al departament és que els apliqui. Si davant d'això hi ha una resposta positiva, doncs nosaltres estarem encantats. Si no, doncs potser hem de dir que no ens agrada de la manera que s'estan fent les coses. A un mes perquè arrenqui la preinscripció, les associacions de famílies d'alumnes han advertit d'una acceleració sense precedents en el tancament de línies públiques de cara al curs vinent. Any rere any s'està veient que mentre es tanquen línies a la pública, per una línia que es tanca a la concertada se'n tanquen 7 a la pública. Cada any succeeix el mateix i per tant s'està prioritzant mantenir una sobreoferta, perquè això és el que hi és, una sobreoferta a la concertada, mentre es va aprimant, i com a justificació a la davallada de natalitat, es va aprimant la xarxa pública. Per tant, els concerts educatius estan servint per debilitar aquesta xarxa pública amb un impacte directe sobre els centres. A Mataró, de moment, caldrà esperar per veure si es respecta el pacte local o s'executen les retallades previstes.